Estic molt content, avui estic molt content perquè fa tan sols unes setmanes se'm va presentar un projecte que en principi, per l'ambiciós del projecte, doncs semblava que seria una utopia, seria algo irrealitzable. Jo vaig creure en el projecte, crec que em puc atribuir el mèrit d'haver tingut el coratge com a president de convèncer els companys de la junta directiva de que era un bon projecte. És un projecte que servirà per dinamitzar el comerç en general de Sant Quirze i per dinamitzar a Sant Quirze com a població. És un projecte que ara comencem, que volem que el programa pilot que hem dissenyat per l'any 2014 tingui continuïtat els propers 2, 3, 4, 5 i fins i tot 10 anys, perquè creiem que realment pot ser un projecte important pel poble, pel seu comerç i pels seus artistes. El MAF, Mercat i Art Viu a Sant Quirze del Vallès. 3 paraules. Mercat, sinònim de comerç i mercaderia entre particulars i empreses. S'anomena mercats a la borsa, a l'activitat econòmica d'un país, també a la compravenda o intercanvi de béns, productes o serveis. Representa la terra, els locals on s'estableixen els comerços i desenvolupen la seva activitat econòmica, el treball. L'objectiu del projecte, situar Sant Quirze del Vallès en el centre d'atenció de les arts, Sant Quirze del Vallès, ciutat de l'art i la cultura de Catalunya. El Shopping Night serà l'acte inicial, dissabte 23 de novembre, un esdeveniment que permetrà una nit de compres pels carrers de Sant Quirze, on la gent podrà gaudir de les compres nadalenques durant la nit. El dret al treball i al coneixement, el dret a viure amb dignitat, el nou repte de la societat global del segle XXI, contribuint a fer una societat més humana, més solidària i més justa. Una societat amb esperança, una societat amb pau. Moltes gràcies. Bona nit. L'Associació d'Escultors de Catalunya té per lema portar l'obra d'aquells artistes i fer-la portar per tot arreu. Doncs hem de recolzar tots aquells que tenen una idea com aquesta. Després hem de donar les gràcies als comerciants que ens han obert la porta de casa seva, que durant uns dies vetllaran per la nostra obra i faran que arribi més a prop del públic que habitualment no va a un museu, no va a una galeria o que difícilment estan tan en contacte amb l'art. És positiu pel comerciant, és positiu pel comerç en general, que està passant per una situació complicada durant la situació econòmica, que cada dia li costa més aixecar la persiana i que per tant totes aquestes accions que surten i que positivament surten com a iniciativa des de la pròpia associació, el que fa és d'una manera indirecta poder mantenir aquests eixos comercials vius i amb una continuïtat i amb una visió de futur. Us desitjo sort, us desitjo molta feina, perquè hi ha molta feina darrere d'aquest projecte, moltíssima. El dissabte teniu el primer gran esdeveniment i per tant espero que els resultats a llarg plaç siguin positius i puguem tornar a visualitzar que hi ha una segona, una tercera, una quarta any consecutiu, perquè això haurà estat un resultat exitós. Enhorabona per la iniciativa, enhorabona als que heu organitzat aquest projecte i felicitats per tirar endavant i perquè a dia d'avui projectes d'aquesta magnitud amb un any de vista també un ha de ser agosarat a vegades i per tant us felicito per aquesta manera de veure les coses. Res més, enhorabona i sort a tothom.